Moltes gràcies, Jeroni, per aquesta curta però ben estructurada presentació que has fet de la meva dona. Molt bé. Jo ja sabia, quan vaig dir a en Jaume que m'ho fes en Jeroni Salom, que m'ho faries molt bé. I m'ho has fet perfecte. Això és veritat. A mi el món que vivim no m'agrada, però l'estim perquè és l'únic que tenim. I vull continuar vivint per canviar-lo, amb tots els meus amics, amb tots els meus estimats, amb totes aquelles persones que també volen fer com jo, que el món sigui millor, que no hi hagi. És que a Europa s'està portant tan malament amb els refugiats que a mi m'agafa no sé què. Hi ha tantes guerres en el món que també són terribles i jo sempre lluito a la mesura de les meves possibilitats, que ara no són gaires però que abans ho varen ser, perquè quan era jove lluitava molt més, perquè puguem arribar a viure, encara que jo no ho vegi, en un món millor. També vull dir alguna cosa sobre el procés de Catalunya. Jo estic convençuda que jo veuré la independència de Catalunya. No estic tan convençuda que pugui veure la de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, ni la del País Valencià. Però si els catalans, que són els nostres germans, mos ajuden, jo no ho veuré, jo ja seré morta, però podrem veure la independència de tots els països catalans. I perdoneu-me que vos digui això, però és que és això el que pens i avui és el meu dia i ho puc dir.